Concentració de suport a la vaga dels docents s'ha celebrat aquest divendres a la plaça de l'Ajuntament de Figueres amb una sorollosa cassolada. Les famílies han volgut donar suport als educadors llegint un manifest. Volem recursos educatius, TIS, aules d'acollida, vetlladors, educadors, a tots els centres i nivells, per una atenció com cal. Exigim més recursos per tenir una escola inclusiva on els docents puguin atendre els alumnes amb equitat. Demanem més visibilització i reconeixement a les escoles bressols, que pateixen una precarització d'un col·lectiu altament feminitzat que el conseller no els anomena mai i el 0 a 3 també existeix. En el transcurs de la trobada s'han exhibit missatges demanant la dimissió del conseller Cambray.